Aquest 2021, MPS Lisos Humals organitza la tercera edició del Festival Solidari MPS Lisos Humals 2021, que es celebrarà aquest febrer en format streaming. L'esdeveniment vol convertir-se en la gran festa de la solidaritat i busca artistes per formar part del programa de la jornada. L'entitat fa una crida a cantants, monologuistes, ballarins, mags o grups de música per formar part d'aquesta tercera edició del Festival Solidari. Els artistes només han d'enviar el seu vídeo de màxim 5 minuts a l'entitat abans del diumenge 31 de gener de 2021. En motiu de la pandèmia de la Covid-19, aquesta edició se celebrarà en streaming a través del canal de YouTube d'MPS de L'Isosomals. Durant la celebració de l'esdeveniment, el públic virtual podrà fer la seva donació en benefici de l'entitat per continuar investigant i treballant pels malalts l'Isosomals. El Festival Solidari pretén donar a conèixer i sensibilitzar sobre aquestes malalties i aconseguir el suport necessari per continuar l'avenç de la recerca. L'associació MPS L'Isosomals és una entitat tenoienca referent a Espanya a favor de la recerca i avenç a les malalties l'Isosomals. Des de fa més de 18 anys impulsa projectes i treballa en diferents iniciatives per contribuir a la recerca d'aquestes malalties, així com també per treballar pel benestar de les persones afectades.